Jo us explicaré primer com es va arribar a conformar aquesta iniciativa del referèndum sí o sí, que doncs, ara s'ha desenvolupat i hem participat també en una altra iniciativa, que és el referèndum tant sí com no, que alguns dels nostres impulsors també han signat com a grup promotor i que després l'Elisenda i jo també ens hi hem adherit. Per tant, la cosa ha anat teixint-se, la idea ha anat fent-se gran. Tot plegat sorgeix de tot el procés de consulta sobre la independència. Recordeu, tot el procés de l'any 2009 a l'any 2011 comença a Arenys de Munt, el 13 de setembre de l'any 2009 i finalitza en aquesta fase de consulta sobre la independència el 25 d'abril de l'any 2011 a la ciutat de Barcelona, a la capital del nostre país. Aquell procés es va organitzar a través del que en aquell moment eren les coordinadores locals, que a cadascun dels pobles i comarques organitzaven la consulta sobre la independència. I hi havia una coordinadora nacional que ens dedicàvem a difondre, a apropar l'iniciativa, a fer jornades de formació, a sostindre i a donar recolzament a tot aquell moviment que evidentment es teixia des de la base, però hi havia alguns elements de coordinació necessaris, per exemple, doncs, el còmput global de vots, temes de material, que pels pobles petits doncs, era útil, i altres iniciatives que érem els que formaven part de la coordinadora i contribuïem i col·laboràvem a que això fos possible. Quan es crea aquesta coordinadora nacional, amb la participació de desenes de coordinadores locals, fou el 25 d'octubre de l'any 2009, a Arenys de Munt. En allà aprovem l'objectiu pel qual anem a organitzar, anem a impulsar tot aquest procés de consulta sobre la independència. Ja havia passat la primera consulta, que era la d'Arenys de Munt, i estava prevista la primera onada de consultes pel 13 de desembre de l'any 2009. Bé, ens trobem el 25 d'octubre i el que fem col·lectivament és aprovar el per què estem fent tot aquell procés. Quina és la raó, quin és el motiu polític nacional que ens mena a impulsar tot aquell procés de consulta sobre la independència. I el que allà s'aprova és que tot això ho farem amb l'objectiu que les institucions catalanes convoquin i es celebri un referèndum oficial sobre la independència del nostre país. És a dir, que el que anem a demostrar en tot aquell procés de consulta sobre la independència i vam demostrar sobradament és que efectivament és possible que en el nostre país se celebri un referèndum d'autodeterminació, que a més és possible que se celebri encara que sigui amb l'oposició de l'estat espanyol, com es va demostrar a Arenys de Munt. Recordeu que a Arenys de Munt s'hi va oposar l'estat espanyol amb totes les seves armes que podia utilitzar, l'advocat de l'estat, la fiscalia, van enviar grups feixistes a intentar intimidar la ciutadania d'Arenys de Munt. I tot i així, com va reaccionar la ciutadania d'Arenys de Munt? Va reaccionar sortint massivament a votar davant de l'intent de l'estat espanyol de negar la democràcia, d'oposar-se a la celebració del referèndum d'independència. La ciutadania d'Arenys de Munt surt massivament a votar i a demostrar que no permetran la intimidació i que no permetran que es negui la democràcia. Per tant, l'objectiu de la consulta sobre la independència era demostrar que efectivament es pot fer aquest referèndum amb l'oposició també de l'estat espanyol i que a més som una majoria social. L'altre gran objectiu que pretenia mostrar la consulta sobre la independència és que en el Principat de Catalunya s'havia assolit ja la majoria social en favor de la independència. I bé, la participació de quasi 1 milió de catalans i de catalanes en tot aquell procés, que va culminar a la ciutat de Barcelona amb una jornada d'alta participació, per tant, també en les grans ciutats vam aconseguir nivells elevats de participació, demostrava que el nostre poble havia adquirit la majoria d'edat democràtica, que érem una majoria social i que ens veien capaços de mostrar aquesta majoria social amb un referèndum oficial d'independència. D'alguna manera, aquell és el moment clau, no? Perquè una vegada se celebren les passades eleccions al Parlament de Catalunya, on el discurs central va ser, escolteu, anem a fer una consulta oficial sobre la independència. Doncs bé, els diferents partits polítics assumim aquest element de dir, anem a fer una consulta oficial sobre la independència, a partir d'aquí la ciutadania reparteix els vots com considera oportú, però el que tots vam tenir clar és que allà hi havia un resultat
i un missatge polític, més enllà de l'elecció partidista concreta, ja hi havia un missatge polític molt clar. I era que anàvem a votar, havíem anat a votar al poble català i havíem atorgat una majoria social i política i parlamentària clara, claríssima, en favor de la celebració d'un referèndum d'independència. Aquest era el missatge pel qual vam anar a votar a les passades eleccions. Quan la classe política catalana, o almenys part de la classe política catalana, comença a parlar de la possibilitat de bé, si Espanya no ens deixa fer aquest referèndum, si no ens donen permís, doncs potser haurem de tornar a convocar unes altres eleccions, que ara li direm plebiscitàries, etc., és quan nosaltres ens comencem a preocupar. És quan ens comencem a preocupar i decidim fer una declaració, fer un manifest en el qual tornem a reivindicar la celebració del referèndum sí o sí. La celebració del referèndum tant sí com no, amb o sense permís de l'estat espanyol, perquè ens haguéssim embarcat en aquest projecte, com a poble, em refereixo ara, ens haguéssim embarcat en aquest projecte si haguéssim hagut d'esperar a que l'estat espanyol ens donés permís per fer-ho. És a dir, era un implícit. Quan es convoca les passades eleccions i es planteja com a element central del missatge polític la convocatòria d'un referèndum sobre la independència, hi ha un implícit, i és que, evidentment, ho farem sense l'acord amb l'estat espanyol, ho farem sense esperar el permís de l'estat espanyol, entre altres coses perquè es convoca aquest referèndum precisament pels nos reiterats de l'estat espanyol a l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006, que se'l carreguen les Corts espanyoles i després el Tribunal Constitucional, és pel no a l'estat espanyol a un pacte fiscal, és a dir, a una millora del model de finançament de Catalunya, i per tant, després de tots aquests nos, quan es planteja la convocatòria d'un referèndum d'independència, és evident que és per sobrepassar el no esperat també, evidentment, a la convocatòria d'un referèndum d'independència, perquè l'estat espanyol no ens dirà sí a la convocatòria d'un referèndum d'independència quan ens ha dit no a l'Estatut i quan ens ha dit no a un pacte fiscal. Dues qüestions, aquestes sí que entren dins del marc constitucional, no la convocatòria d'un referèndum sobre la independència. Per tant, aquí hi havia un implícit. Llavors, quan el debat polític comença a traslladar-se cap a no, necessitem el permís de l'estat espanyol o ho hem de fer dins del marc de la legalitat espanyola, és quan nosaltres diem, bueno, llavors què hem estat fent? Si tot plegat, això ja ho sabíem. És a dir, si això ens ha de portar a unes noves eleccions, aquí no guanyem absolutament res, perquè després de les properes eleccions tindrem el mateix marc i tindrem els mateixos polítics i tindrem exactament la mateixa situació que tenim en aquests moments. I a més ens agafem a una declaració del propi president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, que en seu parlamentària, abans de que es convoquessin les passades eleccions, diu explícitament es convocarà la consulta sí o sí. Ell utilitza aquesta expressió. Es convocarà la consulta sí o sí, amb o sense l'acord amb l'estat espanyol. Per tant, allà hi ha un compromís del propi president de la Generalitat. Per altra banda, lògic, perquè si no la gent no l'hagués votat. Perquè si s'hagués presentat a les eleccions dient no, només convocaré la consulta si l'estat espanyol em dona permís, ja em direu quin missatge més frapant i més emocionant és aquest per anar a les eleccions. A cercar en aquell moment com pretenia una majoria absoluta. Per tant, com que sabia que no es podia presentar amb aquest missatge perquè tots plegats haguéssim quedat sorpresos, de dir, escolta, t'acaben de dir no al pacte fiscal i ara només convocaràs un referèndum si et diuen sí al referèndum, era una contradicció manifesta, ell va explicitar en seu parlamentària tiraré endavant aquest referèndum sí o sí. Bé, aquí és on nosaltres tornem a posar damunt de la taula aquesta qüestió. I diem, l'estratègia correcta és la del referèndum, i si cal, el referèndum unilateral. És més, és estratègia correcta també per acabar fent una declaració unilateral d'independència des del Parlament de Catalunya. Tinguem-ho clar, qualsevol referèndum, una vegada celebrat i una vegada s'han evidenciat uns resultats, clou el procés amb una declaració formal d'independència per part del Parlament. És a dir, el referèndum serveix per copsar la decisió del poble, com va passar a Montenegro, per exemple, i setmanes després del referèndum de Montenegro es reuneix el Parlament de Montenegro i solemnement declara la independència nacional. Exactament el mateix que passarà en el cas català, és a dir, es celebra un referèndum, guanya el sí i es reuneix setmanes després al Parlament de Catalunya i implementa la decisió que ha pres el poble i es proclama solemnement la independència. Com va fer l'estat espanyol quan es va guanyar a Espanya el referèndum sobre l'OTAN, perquè Catalunya el va perdre. El referèndum de l'OTAN el
guanyen a Espanya i al cap d'unes setmanes el Congrés de Diputats espanyol signa els acords o ratifica els acords d'integració a l'OTAN. Per tant, sempre hi ha finalment una decisió parlamentària que és la que implementa i porta a terme el resultat que prèviament s'ha assolit amb la convocatòria d'un referèndum. Per tant, efectivament, això acaba amb una declaració unilateral d'independència. Però és que és més. La via, precisament per legitimar-nos davant de la comunitat internacional, és posar les urnes el dia 9 de març. És a dir, el 9 de març les urnes han de ser-hi en els col·legis electorals. Llavors poden passar dues coses. El poble vagi massivament a votar, que és el que passarà, perquè durant mesos l'estat espanyol haurà estat negant la legitimitat d'aquest referèndum, i el que farà el poble català és reaccionar davant d'aquesta obstaculització a la democràcia exercint-la, no en tingueu cap dubte. És el mateix que va passar a Arenys de Munt. Si no hagués estat per la prohibició de l'estat espanyol, no hagués anat a votar tanta gent, ja us ho diem ara. I ho sabem perquè notàvem, quan s'estava organitzant aquell referèndum, molta gent d'Arenys de Munt deia, escolta, però això exactament per què servirà? Però per què serveix? Bueno, doncs per s'ha d'anar, hem de demostrar que som una majoria social, hem de demostrar que volem la independència, però la gent no li acabava de trobar el què. Perquè a més només érem un poble, no era un procés com després es va organitzar a nivell nacional. Però quan l'estat espanyol va posar-hi la mà i va voler parar-ho, llavors és quan la gent se'n va adonar de què servia aquest referèndum. Doncs efectivament per demostrar que som una nació, per demostrar que no ens aturarà aquest estat espanyol, que no impedirà l'exercici de la democràcia. Per tant, quan l'estat espanyol s'oposi a aquest referèndum, ja ho està fent, però s'hi oposi doncs, amb un tribunal constitucional impedint o obstaculitzant o negant els decrets de la Generalitat de convocatòria, etc., el poble català reaccionarà. Si posem les urnes el 9 de novembre, anirem a votar massivament o pot ser que vinguin uns senyors amb tricorni, vindran amb el trajo de gala, suposo, a emportar-se les urnes. Jo penso particularment que no ho faran. Però si ho fan, doncs hi haurà totes les televisions del món gravant aquest fet. Hi haurà la CNN, hi haurà la BBC, hi haurà la televisió francesa, hi haurà la RAI, hi haurà totes les televisions del món gravant aquest fet. Escolteu, quina campanya de publicitat voleu millor que aquesta per declarar solemnament la independència des del Parlament de Catalunya? Llavors, és quan els parlamentaris catalans ho tenen més fàcil per reunir-se i declarar la independència. Mira, s'han emportat les urnes. Què més que aquesta imatge es requereix per poder declarar solemnament la independència nacional? És a dir, que en qualsevol dels casos, si es fa perquè el guanyem i el poble anirà a votar més motivat que mai davant d'un estat espanyol que vol impedir la democràcia, o bé perquè s'emporten les urnes i ens fan l'espot publicitari més gran que podríem tenir a la nostra història, declarem la independència. És a dir, és l'estratègia correcta per declarar la independència i per aconseguir la independència nacional. Per què us penseu que el Margallo diu, si volen la independència, que faci una declaració unilateral d'independència? Perquè es volen saltar el referèndum. Perquè és el que més els incomoda. Perquè com eviten un referèndum? Com l'estat espanyol es presenta davant del món el 9 de novembre retirant les urnes amb uns senyors amb tricorni? Com s'ho pot permetre això, l'estat espanyol, davant del món? O sigui, què volen? Que tota l'opinió pública del món fent això es posi automàticament del costat de Catalunya, ja de forma irreversible. Ells ho saben. Perquè clar, la gent, amb això de les urnes i gent anant a votar, s'hi sent representada. S'hi sent reflectida, diu, clar, doncs el mateix que fem nosaltres, anar a votar. Clar, això de les declaracions d'independència sense passar per aquí ja tot queda una mica més en abstracte, no? La gent ja no sap exactament com s'hi ha arribat fins aquí. Però amb unes urnes que tu tens posades i ben senyors i se'ls treuen, aquí és on hi ha empatia. Per això l'estat espanyol, ells mateixos es diuen, no, això del referèndum no el feu. Si voleu una declaració d'independència. Cosa que implica unes eleccions on la cosa ja es pot començar a complicar i després en farem 5 cèntims. Per tant, des del punt de vista de l'estratègia d'aconseguir la independència a curt termini, i a curt termini vol dir aquest any 2014, la correcta és aquesta. És posar les urnes, és fer una campanya en favor de la democràcia, perquè fixeu-vos que aquí les institucions catalanes estaran fent campanya per la democràcia, és a dir, quasi no caldrà ni que les institucions catalanes facin campanya pel sí ja la farem els col·lectius, les organitzacions, les institucions catalanes, l'únic que han de dir és anem a defensar la democràcia, senyors.
Aquí nosaltres venim a defensar la democràcia, a que la gent voti sí o no, anem a defensar el dret de la gent a opinar. Amb aquesta campanya, que et poses la comunitat internacional a la butxaca, és el que s'ha de fer, posar les urnes el dia 9 de novembre. I a partir d'aquí l'estat espanyol que faci el que cregui convenient. Que faci el que cregui convenient. Si les retirem nosaltres, les urnes, si hi ha 12 senyors del Tribunal Constitucional que diuen no, miri, vostès aquestes urnes fora, i les traiem perquè acatem aquesta decisió, davant de la comunitat internacional el que els estem dient és que el poble català acata la decisió de 12 jutges del Tribunal Constitucional. O sigui, com després trenquem amb la legalitat espanyola si prèviament l'acatem amb allò que és més fàcil de no acatar, que és exercir la democràcia i que tothom entén. Ho veieu l'embolic en el que ens posem? O sigui, hi ha 12 senyors del TC que diuen no, vostès no poden fer el referèndum. I aquí diem, d'acord, doncs no el fem. I llavors, com després trenquem la legalitat espanyola? O sigui, com li expliquem a la comunitat internacional que acatem la no convocatòria d'un referèndum, però que desacatem ja completament i de forma rupturista el marc constitucional espanyol per declarar la independència unilateralment per la via heavy? No lliga. O sigui, o ja comences no acatant el TC amb el que tothom entén, que és convocar un referèndum i que la gent voti, o després quan trobes el moment per fer la ruptura. Perquè, clar, quan s'ha de fer la declaració d'independència a Kosovo, que és un cas que hem estudiat, ha estat perquè anys abans havien fet efectivament un referèndum i perquè van estar anys intentant negociar amb les autoritats sèrbies el reconeixement d'aquest referèndum que prèviament ja havien fet, les autoritats sèrbies s'hi havien negat sistemàticament i al final la comunitat internacional els va dir, bueno, d'acord, doncs declareu la independència. Però havia hagut el fet democràtic. Com hi va ser a Croàcia, com hi va ser a Bòsnia-Hercegovina, com hi va ser de tot arreu. O sigui, el fet democràtic és, evidentment, és un fet democràtic que no reconeix l'estat del qual et vols independitzar, però existeix. I per tant tu pots reivindicar com a legítim per després fer una declaració unilateral d'independència. Aquest referèndum del 9 de novembre l'estat espanyol no el reconeixerà, no tingueu cap dubte. El més proper és que no retirin les urnes i digui que això és una qüestió que no serveix per res. Que diguin el que vulguin. Nosaltres, amb els resultats en mà, podem declarar llavors la independència nacional, perquè és un element legitimador de les institucions catalanes per fer aquest gest de ruptura constitucional. Però necessitem aquest gest de legitimació democràtica per nosaltres i davant de la comunitat internacional, per poder dir que efectivament hi ha un estat espanyol que té un problema amb la democràcia. Però si acatem el que 12 jutges del Tribunal Constitucional ens diuen, com llavors expliquem a la comunitat internacional que estem passant per damunt de la legalitat. Això des del punt de vista teòric, però si ens posem en el punt de vista polític, penseu en el següent, és a dir, unes eleccions d'aquestes que anomenen plebiscitàries impliquen uns riscos enormes. Per començar que la majoria absoluta del Parlament de Catalunya actual no té el 50% dels vots. Comencem per aquí. Sabeu que el sistema electoral, com que hi ha partits, com li va passar a Solidaritat, que no vam entrar al Parlament de Catalunya, però tenim un tant per cent de vots, o hi ha els vots en blanc, o hi ha aquesta llei d'on, el que passa és que, en aquest cas, Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que tenen majoria absoluta en el Parlament de Catalunya, no tenen el 50% dels vots, tenen el 40 i escaig. Tenen el 44% dels vots. Per tant, resulta que uns senyors que tenen el 44% dels vots, com que tenen una majoria absoluta de diputats, van cap aquí. Bueno, això ja us podeu imaginar que té problemes de legitimació. Això, home, clar, sempre es pot tirar pel dret, però de cara a que automàticament es reconeixin el màxim d'estats possibles, que és del que estem parlant, evidentment, els arguments desfavorables a aquest reconeixement han de ser els mínims, s'han de minimitzar, s'han de situar en el terreny mínim, perquè si no pots acabar amb un llim que no saps on ets. Per tant, l'actual majoria absoluta no té el 50% dels vots. I amb la CUP tampoc. Previsiblement, les properes eleccions tampoc la tindran. Previsiblement. Com diuen les enquestes, estan allà. No només això. Ara hi ha un president de la Generalitat que té un compromís. Que és la convocatòria d'un referèndum tant sí com no. Si aquest president de la Generalitat perd les eleccions, i pot ser que les perdi, si es convoquen eleccions, les enquestes diuen que pot ser que les perdi.
aquest senyor segurament no podrà continuar liderant Convergència i Unió. Llavors hi haurà un procés intern on hauran d'escollir un nou lideratge de futur. En aquestes condicions no és gens segur que els compromisos es mantinguin en els termes en què actualment estan expressats. No és gens segur, perquè les crisis internes en els partits polítics són molt complicats. I a més hi ha un tal Duran, no sé si us sona, que estarà per allà al mig també, opinant del per què s'han perdut vots i del per què els resultats han anat com han anat i igual postulant-se ell com a proper líder de Convergència i Unió. Ja tenim una experiència, no sé si us recordeu, d'un tal Ibarretxe. O sigui, aquest senyor Ibarretxe, l'Endacari, que volia fer una consulta, doncs quan li van tombar aquesta consulta, el seu propi partit va escollir un nou líder que es diu Urkullu, que d'independentista absolutament res, ni parlar-ne. I que es dedica a pactar amb Rajoy les seves cosetes i les seves millores fiscals i les seves històries. El que vull dir és que unes eleccions impliquen uns riscos que no tenim per què assumir com a poble. O sigui, totes les enquestes dibuixen clarament una majoria absoluta a favor del sí amb un referèndum d'independència. Per què? Perquè amb un referèndum d'independència hi ha gent d'iniciativa que et vota que sí, hi ha gent del PSC que et vota que sí, hi ha gent d'Unió que et vota que sí, la gran majoria de Convergència, la gran majoria d'Esquerra, tota la gent de Solidaritat. És a dir, un referèndum d'independència agrupa al voltant del sí a gent de tot arreu. Unes eleccions disgrega la gent en partidismes. PSC no te la reconeixerà mai com a plebiscitàries, Iniciativa no te la reconeixerà mai com a plebiscitàries, Unió te la reconeixerà a la seva manera, d'estat confederal, i per tant és un escenari gens clar. Tot això per què us ho dic? Doncs perquè l'oportunitat aquesta que tenim, el 9 de novembre, que cada vegada ens queda més a prop, que estem ja al mes de març. Clar, és que quan vam començar l'any passat la campanya es deia «Oi, però si queda molt pel 9 de novembre, ja haurem declarat abans la independència». Bueno, escolteu, la independència no es preveu que es declari abans i com no aprofitem el 9 de novembre, tampoc es preveu que es declari després. Perquè l'escenari no és gens clar. Bueno, avui el mateix Mas ja deia que oblidem-nos que el 9 de novembre hi hagi eleccions. Això ho ha dit avui el propi president de la Generalitat i per tant que les eleccions seran quan suposo que quan les enquestes diguin que les coses van millor o s'acabi el període electoral i ja no puguin allargar més la història. Per això nosaltres, amb tota la modèstia i la capacitat de treball que tinguem, ens dedicarem a apretar perquè aquest referèndum es faci el 9 de novembre. I que si no es fa sigui per un bon motiu que ens permeti declarar la independència nacional. Però no el motiu de no ens han deixat, perquè no és cap motiu. O sigui, el motiu de el Tribunal Constitucional no ens deixa, això no és cap motiu. Perquè una nació, un poble, no pot acceptar. És a dir, si realment som una nació, no podem acceptar que 12 persones d'un Tribunal Constitucional ens diguin no podeu fer això i nosaltres diguem doncs no ho fem. Oi, quina pena. Això no és una nació, això no és un poble. Això és una comunitat autònoma de règim comú, que quan el TC els diu vostè no pot fer això, diuen d'acord, doncs no ho fem. Una nació, un poble, no fa aquestes coses. Una nació, un poble, té clar que és subjecte polític i que les seves decisions, preses democràticament, preses legítimament i en base al dret a l'autodeterminació dels pobles, s'executen i es tira endavant. I a més aquí no podem badar perquè el món està pendent de la nostra decisió i de la nostra capacitat. Perquè si el món se n'adona que som febles, si el món se n'adona que ens deixem intimidar per una sentència del Tribunal Constitucional, el món sabrà que no som un poble de fiar, que no som un poble que realment vol la independència nacional, que no som un poble que si el Parlament fa una declaració automàticament ens mereixem la declaració i el reconeixement per part de tot el món perquè vés a saber si ens la canvien la setmana que ve. Perquè aquestes coses compten molt a la comunitat internacional. Si tu vas de debò a fer la independència, vas de debò a fer la independència. No pots ara dir que vaig a fer la independència i si l'estat espanyol entra en una negociació llavors me'n vaig a fer una negociació. Quin país del món es situarà en la tessitura d'un reconeixement internacional a un poble que no té les idees clares i que no sap exactament on va i a més ho demostra amb fermesa en totes i cadascuna de les circumstàncies i del procés que l'ha portat a la independència nacional.
poseu-vos a la seva pell, què faríem si fóssim un estat? Aniríem amb molt de compte. Aniríem amb molt de compte abans de començar a emprenyar i a crear merders a la comunitat internacional. Aniríem amb molt de compte. I abans de reconèixer una independència nacional, aniríem amb molt de compte i hauríem d'estar molt segurs de que ja no té marxa enrere. Perquè com tu ensenyes la puteta amb un reconeixement d'una independència i després jo tingui marxa enrere, t'has guanyat dos enemics. El de l'estat del qual aquests en volien independitzar i aquests mateixos que els volien independitzar que després diran que tu també t'has acabat fent el despistat. O sigui que amb aquests temes s'ha d'anar molt de compte. Nosaltres seguirem treballant amb aquest discurs, seguirem teixint complicitats, ara hi ha hagut un altre manifest del referèndum tant sí com no, estem contents que el discurs vagi quallant i el que volem és que el dia 9 de novembre en aquest país hi hagi un gest nacional, un gest de fermesa i les institucions catalanes es comprometin clarament i solemnament, no només amb la convocatòria del referèndum, sinó sobretot amb la celebració del referèndum i amb el no acatament del Tribunal Constitucional.